sì, un'arena ora è banca, cioè, un combinato, e questo poco era una cosa passare per lì. Una grandissima granateria, también la de este hombre. Ya sabes, Sí, está ahí. está un nivel muy bajo, pero ¿De son qué grandes parte de es? voltar por ahí. Bueno, Juan Carlos, anem a començar un poquet, perquè el temps, la nit s'ha passat volant. Quint aniversari, comentamos un poquet com ha anat els altres 4 anys, si sou els mateixos, si més sou més, comentamos. Más o menos de manera variant, el primer any pues, mos juntàrem uns quants, pues, cada un era d'una penya del poble, de l'Estefan en Estiu i això, i antigament se feia a Sant Antoni, en un altre barri, de persones ja que tenen majors, que tenen una altra comissió d'això, ja ho volem deixar i ho agarrem nosaltres. Començàvem l'any 2012, comprarem un bou de Ato Blanco, crec que va ser, i va des de Saliner, i modifiquem molt bé el dia i ell endavant, doncs, anàrem a apuntar-se algun mes, però en tot cas sobre un 25, no? Sí, més o menys. I Manuel,